espanyol de la metropolitana, i aquí no m'acompanya, i de Barcelona també de la metropolitana. Com ja anem tard i no tenim internet, això serà molt ràpid, vull dir, més que presentar-vos, és un recordatori per tots aquells que vinguin de part de la metropolitana també. Recordar-vos que els recursos que oferim és que teniu aquí a l'esta web per reparar els municipis. Sí, la coneixeu? El Lleida Codari, que no la conegui. T'ho estem mirant. Reparatelmunicipis.cat. Ho registreu i podeu veure tot el llistat de tallers que oferim durant tot l'any i durant aquesta setmana us posar. També tenim dos estants, el de prevenció i el de malbaratament, i altres propostes que podem fer fixes durant l'any, però ho podem parlar un altre dia. I qualsevol dubte, tenim un telèfon de contacte i un correu d'una persona que està dedicada a 100% en aquest projecte. Per la meva part és més. També dir-vos, si a part d'aquests tallers si us ocorreix alguna cosa especial per la setmana, podem parlar. Sempre que hi hagi d'entrar pressupostes que sols, ja sabeu. Però estem oberts a que convingui. I ara com surto d'aquí? Us explicarà els recursos des del programa Copa com un futur. I això és una novetat que tenim aquest any, que és que per al públic de ciutadania i informació no reglada, els ajuntaments que estiguin interessats poden sol·licitar-nos fer un programa especial, unes programacions temàtiques especials, en què hi ha un impacte d'activitats que s'han d'encarregar de buscar al públic. Aquest és un exemple d'una programació especial que es va fer mai. Per demanar les activitats, doncs, pot adreçar-se directament a la central de l'Ajuntament del Departament. En el cas de les cooperacions especials, pots sol·licitar l'accés a l'Ajuntament. Si voleu més informació, doncs, tenim la nostra guia didàctica digital, on estan cadascuna de les activitats que us hem ensenyat. Totes estan ben explicades. Hi ha el projecte públic, la descripció de l'activitat, on es dona a terme, etc. Només dic que les activitats són gratuïtes. Dir-vos que els ajuntaments que no han complert
ara de la vida no teniu subvenció de tant. Sanyista, es pensava que això era broma, se l'ha esborrat. Explicarem els recursos que oferim des de la Diputació. Recordar-vos que des del mes de juliol, des de la web de Medi Ambient de la Diputació, tenim un banc de recursos d'educació ambiental amb tots els recursos que ofereix la Diputació en temes de medi ambient. Aquest banc està tots catalogats per temes, per si es pot donar tot l'any, si es pot donar per les campanyes, vull dir que quan es va passar l'altre tema durant l'any podeu consultar. Sí que volíem destacar abans dels recursos que oferim aquest any, que demostra l'agenda escolar del medi ambient d'aquest any, que molts ajuntaments els que avui també heu rebut per les nostres escoles, enguany el tema és viure sense plàstics, i per tant no tant perquè ara us l'heu perquè ja estan repartides i no les podeu demanar, sinó que aquells ajuntaments que sí que les heu demanat i les vostres escoles ho tinguin, una mica donar una mica la idea, ja que les aprofiteu com a possible recurs per la setmana, perquè hi ha activitats que es proposen dins l'agenda, pot ser un recurs que lligueu amb cosa que ho fes fins a la pròpia escola, etc. Recordeu que l'agenda escolar, que és la portada, és per els cursos de secundària i el calendari és més per primària, però això ja sabeu a quines escoles heu pogut arribar. I després aquí hi ha les activitats que ja estan incloses dins de l'agenda, que també a la web es poden veure com fer aquestes activitats. I per tant, l'agenda les proposa fer doncs, una cap més, però com a idea prèvia, aprofiteu aquest recurs aquest any tenim també, que podeu vincular. Llavors, com sempre, els recursos que oferim, tant des de l'àrea, especialment els de la Diputació de Barcelona, sempre insistim, els protagonistes de la setmana sou vosaltres, els ajuntaments, les escoles i que, entitats que vulguin fer alguna cosa a través del seu ajuntament i la diferent que es dirigeixin nosaltres. Des de la Diputació que també és donar-vos suport, complementar l'oferta, l'activitat que vosaltres vulgueu organitzar perquè us acabi d'ajudar a donar més fort. I també, els ajuntaments que potser algun tema de la prevenció del malbaratament, de reutilització encara no us hi heu posat, doncs anem a provar ja amb això de reparació com va i potser l'any que ve anem a més. Anem obrint fronts i temes que també us pugui interessar que no hagin provat i així no practicant coses noves. Recursos, els hem dit com l'any passat, és el que s'assembla una miqueta, una novetat en tres grans blocs, prevenció o prevenció alimentària d'activitat a les escoles, amb els noies estimuladors, tallers o activitats de reutilització i reparació i prevenció de residus perillosos. El taller d'estimuladors és aquest taller que es diu el menjar no es llença, la reparació aquest cicle, l'exposició de residus i residus, el fotocol, que es diu un munt de colors. Aquests dos recursos igualment els tenim disponibles tot l'any per a la Diputació igualment. Després, servei de reparació, i un equipament, un centre cívic, amb reparació de bicicletes o equipament de residus tèxtils, la solidància, i com a novetat, el projecte aquest de la Reparatrac, la solidància, que té una subvenció de suport també de l'Agència de Residus. Sobre els residus perillosos, hi hauria també un que l'any passat, que va funcionar molt bé, sobretot amb gent jove, de mòbils i tauletes, no només la part, sinó explicar els materials que estan fets els mòbils que impliquen i s'estiu de residus dinàmics o l'acte social. I després, els talers de residus zero, la higiene personal, amb la Jessica Peña Rubia, que és la productora del llibre Residus Zero de la Bea Johnson, i que hi ha dos formats, un més pensats per centres educatius i un més per públicament. Passarem molt ràpid la presentació. Demà totes les presentacions avui les enviarem totes, que tindreu els enllaços per descarregar-vos-ho tot, consultar-ho tot, i com sempre, també també la Lídia i el doctor Àlex, o qualsevol dubte, ens truqueu per comentar. La penya aquest és dels piguladors dins la campanya de menjar els llets, que al cap després de la campanya es fa un premi per les coses, que han fet activitats i dibuixos. I aquests altres anys, bàsicament, hi ha un taller que és pensat per instituts, passa sempre i després hi ha el mateix taller però amb adaptació a la dinàmica per primària. Tant sigui aquí tant sigui una mica perquè aquí hi ha un símbol, si no per l'altre perquè el format és una mica les exemples. No deixo tot això, us ho enviarem, tindrem tot disponible i a la web també està l'exposició de residus, que és aquesta exposició, el transport i instal·lació de càrrec de la Diputació, per tant, bàsicament el que heu de demanar hi ha un espai habilitat per poder-ho posar sempre a l'obert i s'ha fixat com veieu. El col, que és aquest postre engegat per incorporar això, aquesta entitat sí que com a entitat sola no té molt sentit, és una entitat
possibilitat que pots complementar doncs, alguna activitat que feu al mercat de segona mà, a la deixalleria, dic alguna cosa que feu, un punt que vas passar allà, una mica, els fets uns missatges, fa una foto, un selfie, un Instagram o que sigui, i això una mica tenim a la festa. Jo he demanat, llavors, que això de la plaça sense tenir els serveis de reparació, com us deia, doncs hem fet altres actes, són aquests per equipaments, perquè ve un reparador per un material, però normalment recomanem que aquest tipus de taller feu amb inscripció prèvia perquè la gent una mica tindrem el material que vol ser reparar o el que necessiten, i hem fet els formats, 2 hores i mitja, això d'aquests formats amb prescripció prèvia o amb prou o amb difusió o amb vincle amb alguna entitat o amb un increment amb aquest plan de casa per una mica l'assistència. Perquè en aquest cas, per una setmana és el novembre, ja s'ha fos caviat, fa fred, i a vegades, si no algun també, doncs a vegades algun també era manual perquè no hi havia prou gent. I a vegades, no ens sapeu, no volem la regla. Ja sé, per exemple, els objectius del tèxtil, els mobles, i després la reparatrà, que és un projecte nou de solidància, que és una subvenció de l'agència i que hagués fet el mateix format aquest de reparació amb un nivell, però que és això, o sigui, un format mòbil, similar al que són, per exemple, les assessories mòbils, que també passen per uns punts determinats, una setmana, un cop a la setmana, un cop al mes als municipis, o aprofitar això doncs, amb la fira o el mercat setmanal, o sigui, un punt, realment que hi vagi molt bé, que no vagi a tenir el centre cívic, sinó que hi vagi a tenir el contacte durant un any de dia, i aquí, també va ser amb uns 3 hores, que podria ser-hi. Hem vist que hi ha tècnics, aquí també és el tema de tot més, són petits aparells electrònics, RAES i bicicletes. Aquí hi ha uns formats. El de mòbils, que és semblant, però més enfocat, que és la tecnologia de mòbils, de 2 hores i mitja, no tant de reparació, perquè a vegades sols fer mòbil, ja que no ho dic directament, però en tot cas per fer reflexió sobre el que comporta de complegar, i el de residus zero de les 3 primeres rúpies, amb aquests formats d'escoles i adults, que aquest taller inclou una part final, que és l'explicació de la tècnica de foroxico, que no us explicaré res, que així ho esperem. Els de l'escola, si un dia es dona aquí, i els de públiques botons, però serà aquí com tarda. I a tot aquelles, els ajuntaments que ho demaneu, com que està basat en el llibre de residus zero, els ajuntaments que ho demaneu, que l'Ajuntament treurà 2 exemplars del llibre, un per sortejar tots els assistents del taller i un perquè l'Ajuntament se'n quedi per la seva biblioteca o per l'Ajuntament. Va ser ràpid. En principi, com que l'àrea és oferta, no? Per la nostra prioritat són els municipis de la resta de la província de Barcelona, però evidentment qualsevol municipi de l'àrea també ens pot demanar, i si és un recurs que no pot, que per la temàtica l'àrea no té, doncs podem complementar, si és el mateix recurs, doncs hem de coordinar-nos. Des de demà el formulari nostre està disponible des d'avui. Data límit a les activitats s'han de celebrar, preferentment prioritzant les de la setmana, però si tot voleu fer la reparatrac el dia 16 de novembre, estirem una mica la setmana que l'havia endavant, per tant, des del 4 de novembre al 13 de desembre podem donar suport a activitats que organitzeu setmana com sol. Per cert, a partir del 4 de desembre hi ha aquest cap d'any a Nadal i aquí la gent es torna a mitjà. Però què ens fiem molt bé, però bé, la idea és que toquem en principi sempre un taller per municipi, que doni suport a una entitat que coordineix a vosaltres, i que recordeu que prèviament a demanar-se els tallers, primer us inscriu a la setmana, apunteu i sempre passa, no, és que clar, no m'has tornat el taller, per tant, no puc apuntar-ho. Clar, la idea no és que apunteu el taller, sinó que apunteu que organitzeu un mercat de segona mà, que dins d'aquest mercat, un joc altre, però la idea no és que veu que tenim ni res més, sinó que una festa, una jornada, alguna de les coses, que això complementa. Si no, diu, no és poder fer això, perquè les segons que siguin, doncs puc prendre també, escrivim així, es pot validar, és a dir, clar, també, quan de l'agència, després jo demaneu, i data límit per davant de només que utilitzem les opcions que arribem primer, les aplicem primer i tanquem amb dates abans. Si tingueu molt clar, demaneu abans, us treu l'últim dia, tothom
D'acord? Doncs, per part nostra, tots plegats, gràcies per haver vingut. Tenim feina, tenim moltes idees. Tindreu tota la col·lecció demà, tindreu vídeos de la jornada, s'ha agafat en vídeo, tindreu fotos, i els que necessiteu, els que demaneu, el certificat d'assistència, també tindreu demà per correu electrònic.